Hola, sóc l'Àlex, pastor de la formatgeria de Gavàs, i avui us explicaré en què consisteix la pastura de Gavàs. La pastorada és una activitat que fem conjuntament amb l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu i consisteix en anar a pasturar amb el nostre ramat de cabres durant una horeta i mitja i amb l'ajuda d'un dels guies de l'Ecomuseu veurem objectes i podrem arribar a tocar el ramat. Aquesta activitat és una activitat dirigida a tots els públics, però sobretot és una activitat familiar i que els agrada molt a la canalla. La canalla podrà estar en contacte amb les cabres, és un ramat molt dòcil i també podran veure tots els objectes que envolten tot el món dels pastors i les pastores. Al final de l'activitat, a banda, també podrem anar a la formatgeria i tastar el producte final de les nostres cabres.